aquí amb una nova jornada del Parlem de, i avui justament parlarem d'aquest llibre que és Propostes per l'ambientalització de concursos públics d'edificació. Ens pertoca a nosaltres com a administració, com a Diputació de Barcelona, ser aquell ens tractor, aquell ens que impulsa aquest tipus de polítiques per tal del que avui presentem, d'ambientalitzar les edificacions, els edificis. Ens toca fer això i alhora ens toca fer de model pels municipis, pels ajuntaments, que al cap i a la fi són aquells ens que acabaran executant l'obra pública, per tant, són aquells ens que han de tenir molt clar en els seus concursos públics que és molt important que tinguin els aspectes ambientals dins dels seus plecs de condicions per tal que això sigui certament el que acabi esdevenint. Per tant, és arribar a aquell punt, allò de l'ENZEB, que és el Nearly Zero Energy Building. I és això, és l'objectiu d'arribar quan més pròxim a l'objectiu de que els edificis, les edificacions, arribin quasi bé al balanç zero. Una cosa és com treballem els arquitectes en els dissenys dels nostres projectes i l'altra cosa és com treballa l'administració. I aquests dos mons, un moment o altre, s'havien de trobar. I això va ser una mica el complicat. No? És a dir, al final era, bueno, hem de fer fàcil lo difícil. Lo difícil què és? És canviar el sector. Al final havíem de canviar el sector, havíem de començar a comptabilitzar el que la gent, el que els arquitectes deien que els seus projectes farien. El meu projecte és fantàstic, el meu projecte redueix emissions de CO2, el meu projecte energèticament serà ENZEB, el meu projecte... Bueno, això, com ho demostres? Com ho fas? Com en un concurs pots arribar a valorar el que t'estan dient? Perquè al final un concurs, com a administració ja ho sabeu, com a tècnics també, acaba sent una memòria, dos plafons, tres plafons d'inaugú, i amb això has d'explicar moltes coses. I tot això fa que s'ha de canviar la manera de treballar. Hi ha una sèrie de tècnics en el sector que han de treballar plegats per aconseguir aquests objectius i, a més, que els edificis que es construeixin o rehabilitin tinguin una qualitat arquitectònica. Una mica això és el que des de la Diputació es volia aconseguir. Com donar la volta a la forma de treballar fins ara de tota una sèrie de tècnics o de projectes que tenim, portem o arrosseguem una motxilla molt gran i que no sabem massa com canviar-la. No? Realment la guia està pensada per ambientalitzar els concursos públics de l'edificació, però també està pensada perquè el sector s'ho pugui mirar i com a mínim fer-los reflexionar i dir, ostres, m'estan demanant que quantifiqui els metres cúbics d'aigua que això gasta, no? El repte que s'ha autoexigit a Europa per aconseguir avançar, per solucionar el tema del canvi climàtic i un altre molt més del moneder que podríem pensar, que és que Europa no té energia. Per tant, si el 30-40% de la teva energia l'has de pagar en factures de fora, la frase fàcil per intentar que la gent es conscienciï és dir, imagina't si del teu pressupost pots estalviar-te el 30 o el 40% del que pagues cada mes i el pots destinar a qualsevol altra cosa molt més útil, com la salut, hospitals o altres mesures socials. Doncs una miqueta aquest és el concepte de partida de per què Europa vol avançar tant i vol anar avançant cap a aquest canvi per aconseguir reduir un consum que sap que pot reduir. És a dir, no està demanant impossibles, i Europa és una cavallera, una dama, un cavaller, i el que intenta és fer-ho tot molt elegant. Per tant, tots els edificis nous, que sé que es poden construir i porta molts estudis darrere, el que faig és exigir que siguin aquests ENZEB, aquest edificis de consum d'energia gairebé zero. I per tant, ens plantarem el 2020 amb una normativa que ja obliga a fer aquest pas endavant, que també és el que veiem. Dintre de l'Institut Català d'Energia el que tenim és el registre de certificació i podem fer totes les guies i totes les infografies i molta feina que fem i malauradament el que ens segueixen o el que s'esforça doncs, són uns quants, els pioners, els que realment estan molt conscienciats i quan el món avança, malauradament, és quan hi ha un canvi normatiu. El repte que se'ns planteja és intens i l'esforç sobretot és a nivell de societat, d'entendre que s'ha d'avançar cap aquí perquè hem de solucionar un problema major però que tampoc se'ns està demanant impossibles. És a dir, l'evolució cap a la mobilitat elèctrica, cap a aquests edificis, serà algo bastant natural on anirem arribant de forma gairebé natural. És a dir, que els propers edificis que es construeixin, com que es poden fer i està
tastat i hi ha informació de sobres, es faran. I normalment aquí ens movem un cop ens obliguen. Si ens ho permeten i ens deixen escollir, normalment anem a l'altre, no? Però un cop s'obliguin, nosaltres pensem que no hi haurà massa problema per complir tot el que s'està exigint o s'exigirà en aquest nou Código Técnico. Pues crec que ha estat molt interessant, ha estat un gran debat. I bé, i crec que és una eina molt important pels tècnics d'aquesta administració, de totes les administracions, per assolir aquests objectius que al cap i a la fi estem obligats. Noi, moltes gràcies. Moltes gràcies.